Quan em mira sóc més, creixo, existeixo més rotundament que no pas quan veïn me em retires ta mirada. Sigues, doncs, clement, mira'm, crida'm, fes-me ser en la teva ment una plenitud en el teu amor salvada. Si em deixes de mirar sóc una estranya opacitat, esdeving objecte sense dret ni fonament, si algú em fareix, la seva crueltat no crida defensar-me, no moca pietat i els drets escrits són lletra morta i indiferent. Però si em mires, la meva sang s'aixeca i clama el cel i es torna audàs i acusadora i pesa sobre el crim i persegueix i corseca el criminal i el còmplice, el neutral a qui no reca la fam o la tortura o la injustícia envilidora. Quan no em mires, Sóc cada vegada menys, devastadorament mortal, naturalesa pura, química només els meus fervors, els meus destenys, atzar els meus orígens i els meus dolors ferrenys no són sinó un defecte en una fràgil estructura. Però si tu em mires, aquest cos meu s'exalta, desborda de sentit, exulta, es transfigura, encara més real en la realitat més alta del teu mirar secret, sense que faci falta per a ser tan negar l'ordre de la natura i em mires de vegades i no ho sé. M'estàs mirant des d'uns altres ulls que els teus i tu, immens vertigen, t'ocultes en un rostre proper interpel·lant, en l'infinit de l'altre imperatiu i suplicant com per posar-me a prova i amagar-me el teu origen i de vegades penso que m'estàs mirant encara i encara he vist l'eufòria de sentir-me ric de tu quan tot d'una descobreixo que no hi ets i em desempara sobtadament aquella benignitat tan clara i la teva absència em deixa angoixat i mal segur. Quan em mira sóc més, creixo, floreixo, sé que sóc, existeixo més rotundament, limito amb tu i no m'acabo lloc trepitjo terra ferma i em multiplico en foc perquè en ser teu del tot sóc jo tan plenament. Sóc, però, si tu no em mires, si em retires ta mirada, si distretament m'oblides o no vols saber de mi, qui em queda de real, realitat no contemplada, seré per sempre més si em mires sols una vegada, tinc amb Déu en ta mirada en la meva hora de morir.